Per mesurar la pressió arterial és important que el Bluetooth de la tauleta estigui activat. Ho podem comprovar a la configuració d'Android. Per sincronitzar el tensiòmetre el posem en marxa prement una de les fletxes i seguidament mantenim pressionat el botó Upload fins que aparegui la P a la pantalla. Refrescant la llista de dispositius Bluetooth ens hauria d'aparèixer l'aparell HEM7081BT. El seleccionem i esperem l'OK de l'aparell. Un cop fet això, podem anar a SAFO, a la secció Salut, apartat Pressió arterial. Prendre una nova mesura. Ens col·loquem el braçalet com indica l'esquema. Premem el botó blau i esperem que es prengui la mesura. Un cop finalitzi, la informació es transmet a la tauleta, on apareixerà un petit missatge de confirmació. En uns moments apareixerà la resposta del sistema sobre la nostra pressió arterial. Podem prémer Continuar si tot és correcte. A l'apartat Història podem veure un resum de les últimes mesures de pressió arterial, per dies, per setmanes, les del mateix dia i podem escollir també per rang de dates.